Hola, bon dia. Avui començarem, farem la sessió de cap del mes de juny. Per als que us acabeu de connectar, recordar-vos que heu de compartir escriptori. En cas de que no hi hagi aquesta possibilitat, hauríeu de sortir i tornar a entrar en la sessió de l'Open Meeting, d'acord? La sessió del mes de juny, una part la faig jo, que parla de traspàs d'informació de pacients que siguin traslladats i també de defunció, d'una nova icona que ha retornat. També tenim amb nosaltres el Neme Moreno, de la Secretaria Tècnica de l'ADAP, Metropolitana Nord, que ens farà una presentació sobre el GMA, que també ha sortit fa poc temps, i el Guillermo Hoyo, que farà la part de novetats d'ECAP que sortiran demà. D'acord? Doncs comencem. Amb tot aquell pacient que nosaltres tinguem que sigui desplaçat, del qual volem recollir informació clínica, el que hem de fer és entrar en el seu MEA i el que trobarem és que no tenim informació. Per trobar-la ens n'hem d'anar al seguiment clínic compartit i un cop aquí tenim diferents possibilitats, però ens n'hem d'anar a altres àmbits per tal de trobar informació. És important no només buscar informació en allà on veiem que queden aquí marcats, com en aquest cas, no?, que diu Sabadell-Cerdanyola, sinó també és important recordar al pacient, demanar-li a quines zones ha estat per fer una cerca més àmplia. Si ha estat en alguna altra zona territorial que podem recollir informació, doncs a quants més llocs trobem informació sempre és molt interessant. Fem consultar i el que hem de buscar la informació pitjant a traspàs. El que primer se'ns obre són els problemes de salut que tenim d'aquesta zona i les marquem, les que nosaltres creguem interessants per abocar al nostre territori. Pitjant en aquesta fletxa de color verd ens saltarà la informació a la nostra zona. La següent part podria ser prescripcions, però en aquí el que veiem és la informació de la prescripció. No estaria indicat traspassar-ho perquè no es traspassa el CIRE, no es traspassa, està sempre al CIRE. L'únic que haurem de fer, però des de la pantalla de prescripció, és traspassar si nosaltres creiem que hem de traspassar aquesta medicació. També tenim informació de les vacunes, que també podem traspassar, i les IT, si n'hi ha alguna de vigent, que no podem traspassar si no és des de quadradades i CAM. D'acord? Un cop ja hem vist aquestes possibilitats, el que fem és sortir. Arribem en el MEA i en aquí no veiem cap informació, perquè el que hem de fer és sortir del MEA d'aquest pacient i tornar a entrar. Al tornar a entrar, el que veiem són els diagnòstics que hem marcat i ja amb diagnòstic de certesa. Antigament era de sospita, ara ja és de certesa. El que fem és una tria, perquè aquí li hem de donar la rellevància d'aquesta patologia, d'aquest diagnòstic. El que hem de triar, quina patologia volem valorar la seva rellevància, fer doble clic. I aquí el que tenim són els detalls d'aquests problemes. I aquí marquem la rellevància que creiem que sigui necessària. I també podem modificar la data d'alta, si aquest pacient porta molts anys, mesos o dies, i aquí podem anotar-ho. D'acord? També podem modificar altres coses d'aquests detalls. I ja tenim marcada la rellevància d'aquesta patologia, que això és molt important. Una altra manera de poder accedir a aquestes dades seria des de, com que el tenim en vermell, d'on procedeix aquest pacient, no té un trasllat definitiu encara, sinó que encara consta la seva ubicació anterior, podríem fer doble clic en la zona territorial on era abans i ja ens assalta directament al seguiment clínic compartit. D'acord? I aquí faríem els mateixos passos que hem descrit anteriorment. L'altre tema que us volia comentar és la defunció. Ens ha sortit una alerta nova i aquí des de les alertes clíniques se'ns obren les alertes d'èxitus. D'acord?
si pitgem en aquesta icona nova, que de fet ha retornat, ja hi era, va desaparèixer un temps i ara ha retornat. En aquestes alertes d'èxitus ens surten els llistats de pacients que tenim nosaltres per revisar, d'acord? En el pacient que ens surt el diagnòstic és perquè ja hem fet el full d'epicrisi, d'acord? I per tant ja podríem pitjar com a revisat si creiem que hem fet el full d'epicrisi i ja hem tancat la història d'aquest pacient. Però també hi ha la possibilitat de que aquest pacient nosaltres el trobem en aquest llistat de defuncions, però no hem fet el full d'epicrisi, i perquè aquest pacient doncs, ha mort en un centre hospitalari o en algun altre lloc, però que ja ha arribat aquesta informació al registre central i per tant es fa aquest avís de que tenim aquest pacient per acabar doncs, de revisar. El que podem fer és entrar a la seva història clínica, acceptant que sabem que aquest pacient està en situació d'èxitus i que per tant no podem modificar res, i veurem la seva història clínica doncs, per tenir més informació. D'acord? Si el que fem és un doble clic sobre el nom del pacient que el tenim en aquest llistat de les alertes d'èxitus, se'ns obre el full d'epicrisi. És molt important que l'omplenem i que el tinguem ben escrit, ben estructurat, amb tota la informació possible, perquè això serveix per l'estadística que es realitza. D'acord? Una altra manera d'accedir a aquest informe d'èxitus és des de pacients i se'ns obre el mateix full d'epicrisi. En quant al tema de la medicació, un cop un pacient està donat, o sigui, hem fet el full d'epicrisi i s'avisa l'administratiu, i aquest administratiu el que fa és donar-li de baixa del registre central des de l'ECAP administratiu, ja s'envia un avís directament al CIRE, que el que fa és que bloqueja la medicació. I per tant, bloquejar la medicació és una cosa que, bueno, que es pot fer abans, però saber que queda bloquejada un cop ja s'ha avisat el registre central, que avisa el CIRE i bloqueja aquesta medicació d'aquest pacient èxitus. D'acord? Doncs per part meva res més.